Comencem el programa d'aquesta setmana amb la sessió plenària del mes de gener. Vilafranca ha estat guardonada amb el segell de Capital Cultural Valenciana. El diumenge es van baixar les barres de la Barraca de Sant Antoni. Tancarem amb la cartellera i els esports. Comencem! Alicatados y Reformas, Jesús Aicart. Hola, ¿en qué podemos ayudarte? ¿Necesite reformas? Apostem pel treball ben fet, 100% profesional. Fem reformes a la llar, amb la màxima seguretat. Alicatats, de cuines i banys, lavabos moderns, empedrats autèntics, ràfecs decoratius. Confia en nosaltres. I et desitgem bones festes. Alicatados i Reformes, Jesús Aicart. Com va? Anar fent. Saps què m'han dit? A veure. Hi ha una nova normativa municipal d'animals de companyia. No me digues. I què diu? A partir d'ara, els gossos hem d'anar sempre lligats. Cal recollir els excrements sempre. I cal que estiguem sense aix a l'Ajuntament. I això? Com s'ha de fer? Mira, vés amb el teu amo a les oficines de l'Ajuntament i ompli un formulari. I quan ho tingues fet, l'Ajuntament te regalarà un portabossetes per recollir els excrements. Ostres, infermaré el meu amo. Sí, l'incompliment pot suposar una sanció de fins a 600 euros. Oh, merda! La bona convivència és responsabilitat de tots. Hola, benvinguts a una nova edició de l'informatiu setmanal de Televisió de Vilafranca. El consistori ha aprovat la sol·licitud de dues subvencions, una en matèria turística i l'altra per a instal·lacions esportives. La decisió es va prendre en la sessió plenària del mes de gener, celebrada el passat dilluns. El consistori vilafranquí es va reunir el passat dilluns 14 en la sessió plenària corresponent al mes de gener, la primera del 2019. Entre els punts més destacats sobre la taula es va aprovar la sol·licitud de dues subvencions. La primera d'elles destinada a la millora i a la competitivitat dels recursos i destinacions turístiques, i la segona a la millora, ampliació i reparació d'instal·lacions esportives municipals. L'alcalde Òscar Tena va aprofitar la sessió per anunciar i explicar als edils presents el nomenament de Vilafranca com a capital cultural per la Conselleria de Cultura de la Generalitat. Per conèixer tots els detalls, els emplacem a l'emissió íntegra del plenari al final del programa. Thank you.
Vilafranca ha estat anomenada Capital Cultural Valenciana en la secció de municipis de menys de 5.000 habitants. Vilafranca ha destacat d'entre la resta de candidatures per un projecte cultural municipal que compta amb una gran participació del teixit associatiu del municipi i a més ha estat una de les impulsores per a la consideració de la pedra en sec com a patrimoni de la humanitat. Vilafranca ha estat anomenada per la Conselleria de Cultura de la Generalitat Valenciana Capital Cultural per al període 2019-2020. L'àrea de cultura del consistori va presentar una candidatura que contenia el projecte cultural de la localitat al llarg de tot un any. Aquesta ha destacat per una oferta cultural que compta amb la gran participació del teixit associatiu del municipi i d'altres entitats col·laboradores. Així, gran part de la població participa en la confecció de les agendes actives trimestrals que contenen tota la programació sociocultural, esportiva, educativa i de formació, aconseguint així un plantejament cultural participatiu, interdisciplinar i intergeneracional. Bé, pues el nomenament, el reconeixement que ens han donat a Vilafranca com a capital cultural, sens dubte és un reconeixement importantíssim, no? per al poble i per a tots els habitants. Vam presentar la candidatura l'any passat, se va tindre que fer un projecte explicant què és el que fa l'Ajuntament i quina és l'activitat cultural en la nostra població. Anna Querol, que és la tècnica de cultura, va treballar molt i molt bé per a presentar un projecte sòlid i un projecte treballat per a poder competir en altres poblacions que també han presentat la seva candidatura. Tenim la sort de tindre moltíssima gent implicada en el poble, moltíssimes associacions, un teixit associatiu que molts pobles voldrien tindre i això també és veritat i és així des de fa molt de temps que l'Ajuntament ho propicie, ho ajude i entre tots fem possible que Vilafranca al llarg de tot l'any tinga una agenda cultural de molta categoria i en moltíssima quantitat i qualitat d'actes. Vam incidir en que Vilafranca ha apostat des de fa molts anys per la conservació, per la divulgació i l'estudi de la pedra en sec. Som un dels pobles que més patrimoni té de pedra en sec. També s'ha valorat l'especial atenció que fa el projecte a la seva vessant didàctica. Destaca l'estret nexe entre cultura, educació i art en la seva oferta formativa i el treball conjunt amb l'escola i l'institut del municipi amb l'objectiu de fomentar la cultura i l'art entre l'alumnat. Així mateix destaca la riquesa faunística de la zona i la seva gastronomia. Cal remarcar que Vilafranca més ha estat una de les impulsores per a la recent consideració de la pedra en sec com a patrimoni de la humanitat. Pues anem a fer aquest esforç per a tindre una programació extraordinària, no? Sempre fem tot el que podem i més per a poder portar música, teatre, exposicions, edicions de llibres, festes, etcètera, etcètera, però tindrem que lluir-nos més, tindrem que treballar inclús més i també esperem tindre aquesta col·laboració. Vilafranca serà capital cultural en la secció de poblacions de més de 5.000 habitants. L'acompanyarà Altea, en el grup de municipis de més de 5.000 habitants. D'aquesta manera, Vilafranca i Altea seran capitals culturals valencianes entre el 25 d'abril de 2019 i el 25 d'abril de 2020. Així s'ha decidit en la comissió avaluadora que les ha seleccionat. Dues poblacions que han estat treballant moltíssim demostrant que era necessari un guardó com aquest, posant al centre la cultura de la vertebració de tot el nostre territori i de cadascun dels nostres pobles i ciutats. Enguany seran Altea, per a les ciutats majors de 5.000 habitants, i Vilafranca, per a els pobles menors de 5.000 habitants. Altea, amb un projecte centrat en la mar de cultures, amb els diferents certames literaris, amb els diferents esdeveniments que es fan a través de la cultura com un espai d'encontre de les diferents cultures i de la diversitat. I Vilafranca, el poble de menys de 5.000 habitants guardonat enguany, que està basat en un projecte en el que es fonamenta amb el teixit associatiu del propi poble i en el que ha estat treballant moltíssim també en una candidatura durant enguany que està guardonada amb el patrimoni de la humanitat com és la pedra en sec.
la Capital Cultural Valenciana és un segell anual creat per Cultura de la Generalitat l'any 2017, amb l'objectiu d'incentivar la vertebració de la cultura que reconeix aquelles poblacions que destaquen per fer una aposta ferma per la cultura com a instrument de cohesió social i de foment econòmic. Amb aquest reconeixement, es vol promoure des de la Generalitat una descentralització de l'oferta cultural, millorar les comunicacions entre la Generalitat i els agents culturals de tot el territori valencià i garantir l'accés universal a la cultura. Gandia va ser elegida com a primera capital cultural per al període 2017-2018. Amb la incorporació de dues distincions, una per a municipis de més de 5.000 habitants i una altra per a aquells de menys de 5.000 habitants, Sagunt i Potries ostenten el guardó fins el proper 25 d'abril, quan Altea i Vilafranca prendran el relleu. El consistori vilafranquí s'ha mostrat molt agraït per aquest guardó, remarcant que és un premi al treball de molts anys de tot un poble. De la mateixa manera, també ha convidat a tots els vilafranquins i vilafranquines, especialment els joves, a integrar-se en el teixit associatiu i a gaudir i participar organitzant tot tipus d'esdeveniments culturals i festes amb i pel poble. Incidiria en que és molt important que la gent jove s'implique, que la gent jove participe, que la gent jove col·labore i que no solament esperen les festes i participen en les festes, sinó que tenen que donar el pas per a organitzar-les, tenen que donar el pas per a implicar-se en associacions, perquè realment tenim una sèrie de gent extraordinària, però si no trobem que la gent jove s'implique, estigui dins de les associacions i s'implique efectivament per a que hi hagi aquest relleu generacional, pues això estarà molt bé, però en el futur pues, possiblement tinguem més problemes. No? Una gran notícia que tenim que celebrar, perquè al final apostar per la cultura és apostar per el futur, de un millor futur per al nostre poble i per a la nostra gent. Alicatados y reformas, Jesús Aicart. Hola, ¿en qué podemos ayudarte? ¿Necesites reformas? Apostem pel treball ben fet, 100% professional. Fem reformes a la llar, amb la màxima seguretat. Alicatats, de cuines i banys, lavabos moderns, empedrats autèntics, ràfecs decoratius. Confia en nosaltres. I et desitgem bones festes. Alicatados i reformes, Jesús Aicart. Les barres de la barraca de Sant Antoni d'aquest any ja estan a la plaça. Les van baixar el passat diumenge, dia de les barres, gràcies a una trentena d'animals, alguns tractors i la col·laboració de desenes de voluntaris. Tot i no haver majorals, el cap de setmana passat van començar els actes previs a la festa de Sant Antoni. Es tractava de les barres. La seu de la Mancomunitat va ser el punt d'eixida de l'edició d'aquest any amb un dia fred i una mica ventós, però assolellat. Una trentena d'animals, extractors i tots els acompanyants van partir de bon matí cap al bosc de Palomita, on els motorserristes feia estona que tallaven les barres cruçants que sostenen la malea de la barraca i que els forestals havien marcat setmanes abans. Sí, tenim la sort de que la gent sempre col·labora en la festa de Sant Antoni. Sempre el sols dir a la gent que s'hi pot vindre, però encara que no digueré res a ningú, la gent t'acudís perquè és una festa que agrada i que té molta tradició i ens agrada molt així a Vilafranca. En desembre se ve en la gent mitjambiental i ell és el que ens diu més o menys les barres que s'han de tallar per a també fer una bona neteja en el monte i efectivament en la part de baix aquest any ho farem per a que la pista se quede també un poc més neta per si hi haguera algun incendi o alguna cosa que es poguera transitar millor. S'aprofite per a les dues coses, per a fer la festa i després per a fer una neteja en el monte. Amb l'ajuda dels animals, els gambals i les cadenes, es van anar arrastrant i traient del pinar fins a tenir-les totes a fora.
Tot seguit tocava tirar les quatre barres que conformen l'estructura principal de la barraca. Aquestes, juntament amb les arrastrades, amb les reates, són les que més expectació generen entre tots els assistents. Pues, ahí están estos caballos que tienen las cuatro barras grosses. Entonces, la millor manera para traure les barres es en força animal. Venen quatre cavalls grans i moltes mules i molts machos i foten a estirar i se baixa hasta el poble. Els machos són els que millor treballen i després pues, n'hi ha cavalls percherons, com esta Eueta, que funcionen molt bé i fan la faena. Però bueno, així val pa tot, val machos, valen burros menuts, val tot l'animal és bo. I els animals porten collerons i tiros i després va el gambal i cadenes. I si no se trenca res, tot funciona molt bé. La reata és pues, tots els animals que van enganxats a una barra, el conjunt dels animals és una reata. Nosaltres ara, en esta barra, com han baixat una barra gorda, ara hem juntat dos reates, de dos reates ne fem una. I ens juntarem uns 7 o 8 animals en una reata. Amb la faena feta i els animals carregats, es va tornar cap al poble i les barres es van descarregar a la plaça, on passaran tota la setmana fins el proper divendres, moment en què es muntarà la barraca. Sense talls. Vale. Vale.
Qué bona, ¿eh? No. Ibáñez? No. Igual se lo han fotut aquí. Sí, sí, sí. Yeah.
Està ahí baix, a l'esquerra, allà a mitat. Paco, a veure. Ja està, ara ja està. Sí. Farem salat. Ui. Avui t'has fet el seguro de... El porto, sempre jo. Estic molt malament, això. Arreperdeu que atràs, aquestos. Hombre,
Se va cap atrás, se va cap atrás. Mira que caí el pie ara. Venga, ya para ir a una sala, va, Emiliano. Cuando arranque te agarres fuerte, no te quiero dar más difícil. Explicamos. Sí.
Com va? Uau, anar fent. Uau. Saps què m'han dit? Uau, uau. A veure... Hi ha una nova normativa municipal d'animals de companyia. Uau, uau. No me digues. I què diu? Uau, uau, uau. A partir d'ara, els gossos hem d'anar sempre lligats. Uau. Cal recollir els excrements sempre. Uau. I cal que estiguem sense aix a l'Ajuntament. Uau, uau. I això? Com s'ha de fer? Uau, uau. Mira... Ves amb el teu amo a les oficines de l'Ajuntament i ompli un formulari. I quan ho tingues fet, l'Ajuntament te regalarà un portabossetes per recollir els excrements. Ostres, informaré el meu amo. Sí, l'incompliment pot suposar una sanció de fins a 600 euros. Oh, merda! La bona convivència és responsabilitat de tots. A continuació, presentem la proposta cinematogràfica del videoclub per al proper cap de setmana. El proper diumenge, tot i ser Sant Antoni, el videoclub de Vilafranca ha programat el film Dixie, la rebel·lió zombi. Justament quan Dixie començava a anar-li bé a l'escola, apareixen amb males notícies els seus amics zombis. I Sissy Goner, la malvada nigreda, libera una rebel·lió dels zombis contra els mortals, l'objectiu de la qual és conquistar el món. Com a portadora del màgic azot, només Dixie pot detenir-la. A la sessió d'adults es projectarà Monster, un cinefòrum amb perspectiva de gènere. La tierra, el fuego, el agua y el aire. ¡Ayudadme! És Dixie. Dixie mala sombra. Nigreda lamenta todo el daño que os ha podido causar en el pasado y por eso quiere pediros perdón. Zombie bonito, sal fuera. Sabemos que estás ahí. Ya ni siquiera te reconozco, Dixie mala sombra.
En una guerra abierta entre los mortales y los muertos vivientes, ¿de qué lado se pondrá Dixie? Obrim ara el temps dels esports, on analitzarem els resultats dels esportistes locals la passada setmana. Alicatados i reformes. Jesús Aicart patrocina els esports. Inici positiu de l'any 2019 per a l'amateur del Vilafranca, que el diumenge 13 de gener sumava un punt a Tírits després d'empatar 1-1. D'inici van jugar Adrián Montfort, Adrián Gil, Héctor, Andreu, Nicolás, Ivan, Sergi, Edo, Jorge, Adrián Andrés i Planell. També van participar Adrián García i Jesús. A la primera part el joc va estar prou igualat amb ocasions de gol per als dos equips. Quasi només començar la segona part el Tírits faria l'1-0 de penal. Després del gol, molt de domini dels vilafranquins que empataven al minut 66 amb un gol d'Edo. Després els visitants tindrien l'ocasió més clara amb un llançament de Sergi al traveser. El proper partit serà el Cerrito davant el líder Càlix diumenge 20 de gener a les 16 hores. El femení futbol sala va empatar 4-4 en el Bocas en el poliesportiu el dissabte 12 de gener. Van participar Lucía, Andrea Sales, María, Icía, Arana, Silvia, Laura Pons, Alicia i Rebeca. Les vilafranquines van estar molt encertades a la primera part i marxaven 3-0 al descans amb gols d'Alicia, Andrea Sales i Laura Pons. A la segona part, Anna, al minut 26, feia el 4-0. El Bocas va canviar la dinàmica del partit jugant els 14 minuts restants amb porter jugador, i les visitants van poder igualar el marcador 4-4 al minut 36 i encara tindrien més ocasions per acabar emportant-se els 3 punts. El proper partit del femení futbol sala Vilafranca serà a Cabanes el diumenge 20 de gener a les 18:30 hores. Derrota per 3-0 el club fronteres Vilafranca en la seva visita a la Plana. Jordi Mitchell perdien 15-14 i 15-4, Diego i Luis 11-15, 12-10 i 10-3, i Ferrer i Àlex 9-14, 14-9 i 10-9. En la propera jornada, el dissabte 20 de gener, l'equip A jugarà a Torreblanca i l'A rebrà el Villarreal A. El passat cap de setmana, alguns membres del club Tialoti, Picallo i Vilafranca participaven al campionat autonòmic de Dualó que tenia lloc a Xest. En júnior masculí, Pablo Bernat pujava al podi sense segon. En cadet masculí, David Aicard, lloc 11, Ivan Pitarc, lloc 105, Mar Borràs, lloc 135, Hugo García, lloc 151. En infantil masculí, Miquel Segura aconseguia la medalla de plata. I en infantil femení, Maite Aicard, lloc 23 i Jimena Fol, lloc 31.
Alicatados i Reformes, Jesús Aicart, patrocina els esports. Tanquem així el programa d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem, però els deixem amb l'emissió íntegra del ple. Els recordem que tornem en 7 dies per explicar-los tot el que donarà de si la festa de Sant Antoni. Adeu i bona setmana. Bueno, bona vesprada, iniciem la sessió ordinària corresponent al mes de gener. En l'ordre del dia, el primer punt és aprovació, si escau, actes, sessions anteriors. Alguna qüestió sobre les actes? Passem a la votació, vots a favor. S'aprovem per unanimitat. Segon punt és sol·licitud, si escau, subvenció dirigida a la millora i competitivitat dels recursos i destinacions turístiques de la Comunitat Valenciana per l'any 2019. Quan han tornat a eixir les ajudes que l'any passat ja van eixir, ens vam acollir i la veritat és que ens van subvencionar tot el contingut de lo que se va ser la llotja, que ja estem treballant, s'han acabat ja l'última fase de l'obra i ara estem treballant tot el contingut i tenim la subvenció de l'any passat d'esta ordre. Han tornat a eixir aquestes ajudes que estan destinades a millorar recursos turístics d'una població. Hi ha diverses possibilitats i bueno, després de tindre una reunió en Guillem, ell ens va comentar de que entraria a fer una adequació de lo que és el Museu de la Pedra en Sec, millorar-lo. Ja fa uns anys que està fet el museu i bueno, ell ens ha dit un poc les carències, el tema audiovisual n'hi hauria que millorar-lo, també els panells, a lo millor reduir, fer una altra, mantenint el que són els panells, però reduint text, fent-los en diversos idiomes, adaptar-los un poc i a millor també més material de difusió en el que respecta a lo que és la Pedra en Sec. També és veritat que s'ha el recient nomenament de la figura de la UNESCO com a reconegut com a patrimoni de la humanitat pues fa que tinguem que millorar-lo un poc en la idea també de poder fer major difusió i si ve més gent pues tindre-lo de la millor manera possible. Entonces, era una de les qüestions que ens agradaria demanar en aquesta subvenció. I després ell també el divendres va estar a una reunió per tal, no he tingut temps de parlar amb ell avui, però sí que bueno, tenia una altra idea, que era, hi ha una altra línia que és per a events, que, difusió d'events i divulgació d'events que puguem fer així al poble, doncs, per exemple la Fira de la Magdalena o els festivals de teatre de música, de poder demanar també un apartat. Entonces, estem definint la memòria, però bueno, seria aprovar en aquesta línia doncs, la millora del Museu de la Pedra en Sec i la difusió i publicitat d'algun event que, bueno, que tinguem així a la al poble important, no? com és que acabo de dir. Seria un poc en aquesta línia. No tenim definida la memòria, estarà al voltant d'uns 15.000 euros, no anem a demanar tants diners com l'any passat. També és veritat que si l'any passat ja ens van donar la subvenció, pues, tenim menys opcions perquè evidentment pues, entraran altres pobles que potser l'any passat se van quedar fora. Però bueno, no està de més demanar alguna cosa i si ens ho donen pues, poder fer-ho. Aquesta és un poc la idea. Alguna qüestió? Passem a la votació, vots a favor? S'aprova per unanimitat. Molt bé, el tercer punt és sol·licitud, si escau, subvenció destinada a la millora, ampliació i reparació d'instal·lacions esportives en municipis de la Comunitat Valenciana per l'any 2019. Bé, si recordeu, aquesta subvenció també va eixir l'any passat, aquesta línia de subvencions per a subvencionar la millora d'instal·lacions esportives. Es van presentar, si recordeu, van presentar una memòria valorada que estava destinada a la millora del polideportiu municipal, una millora important, que la memòria, si no recordo malament, estava al voltant de 100.000 euros i no ens van donar 98.875. Van donar a molts pocs pobles, la veritat és que hi havia molt poca dotació econòmica en la línia, i enguany han tornat a traure i bueno, la veritat és que n'hi ha en el tipus A, que és el que vam, que la idea és tornar a demanar-lo el mateix, tenim feta la memòria, tenim feta també un projecte de manteniment, bueno, una sèrie de qüestions que puntuàvem i enguany han tret prou més diners, no? Perquè n'hi ha 2.700.000 per a tota la Comunitat Valenciana i si entrarem se finançaria el projecte al 100%, cosa que està molt bé perquè al final pues,
traure nosaltres del pressupost un percentatge d'aquesta quantitat seria complicat. I bueno, la proposta que fem és tornar a demanar el mateix. Creiem, pensem que el poliesportiu, pues, encara que han anat fent millores, requereix una millora important, sobretot tot el tema de finestres, de millora també de les grades, i un poc completaríem aquesta reforma que hem anat abordant en aquests últims anys. I bé, pues, la proposta és tornar a demanar la mateixa memòria per a tornar a demanar aquesta actuació. Alguna qüestió? Passem a la votació. Vots a favor? S'ha aprovat per unanimitat. Bé, passem al punt número 4, que són decrets d'alcaldia. Gràcies, decrets. Despatx extraordinari, no hi ha cap assumpte. I per últim, precs i preguntes. No solo una cosa, m'imagino que també ho tindreu ja en compte, això que el Consell activa les ajudes al pasturatge orientat a la prevenció d'incendis forestals. Ah, doncs no tenia coneixement de... No pot ser interessant perquè la cosa, bueno, ara vos ho passo, avui m'ho han passat avui. Uh-huh. El tema de subvencions a la gent que pasture, així no ho tinc molt clar perquè he anat a imprimir el bolletí i no estàvem a dor. I sobretot, podries dir-ho si no ho volem més clar. El Consell activa les ajudes de pasturatge orientat a la prevenció d'incendis forestals. Diu, es mantindran pistes forestals, tallafocs, pastures d'espais naturals protegits, que és, perquè clar, una cosa és el particular i l'altra cosa és el que puguem tindre nosaltres, de muntanyes públiques, les deveres de pasturatge de bous de Castelló, que no sé què vol dir això. La Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural considera ajudes al pasturatge orientat a la prevenció d'incendis, que és l'altra part, que també és important, que cobriran 130 dies entre els mesos d'octubre i juny. Així es recull a l'ordre de bases publicades al DOG sobre concessió d'ajudes per al control de vegetació natural mitjançant l'aprofitament ramader extensiu en zones estratègiques lligades a la prevenció d'incendis en el marc del programa de desenvolupament rural 2014-2020, que es pot consultar en el següent enllaç. El pasturatge ordenat per al control de vegetació natural en zones estratègiques lligades a la prevenció d'incendis, a les tallafocs, pistes, etc. Constitueix una pràctica agroforestal sostenible en la qual el bestiar col·labora reduint els riscos d'incendi mitjançant el control del desenvolupament de la vegetació al de la qual s'alimenta. En concret, amb aquestes ajudes se subvenciona l'activitat de maneig del bestiar, que també seria, jo és que quan m'han passat dic, a veure si una espècie de dula, volia dir, si hi havia possibilitat de subvencionar a una persona. Mm-hmm. Això és el que hi ha, quan veig el bolletí ja se veurà. Mitjançant la seva conducció i guia per un pastor o mitjançant instal·lacions que eviten la seva mobilitat en zones estratègiques vinculades a la prevenció d'incendis per al control de la pastura i matoll a través d'un pasturatge extensiu controlat. Se subvencionarà també la contractació de treballs amb maquinària que siguin necessaris per obrir accessos de bestiar i l'adquisició d'instal·lacions que eviten la seva mobilitat. Les zones seran les pistes forestals, faixes auxiliars i àrees tallafocs, les superfícies de pastura dels espais naturals i protegits, la xarxa Natura 2000, les muntanyes públiques i les devedes de pasturatge dels bous de Castelló. Són destinataris d'aquestes ajudes les persones titulars d'explotacions ramaderes amb autorització d'aprofitament forestal menor o de pla d'aprofitament i de pastures. Ahir paix que mos ho... I les bases ja n'hi sigut publicades? Sí, està al bolletí. El que tenia, el que ha anat a l'imprimir amador i no està en aquell moment i que aniré. Val. Bueno, és igual. Val. Doncs mos ho diguis i ho mirarem. Ja ho voleu allà. És un tema interessant perquè, a part del que és el tema, de que es pugui subvencionar, no sé si persones a nivell d'Ajuntament o particular, és el tema d'incendis i també ens parla de pistes i tallafocs i coses d'estes. Va, pues ho mirarem, que sí, no. que és interessant. Sí, sí. Una qüestió. Bueno, volia comentar que suposo que vos haureu enterat perquè s'ha fet molta difusió que Vilafranca ha sigut reconeguda per la Generalitat Valenciana, en concret per la Conselleria d'Educació, com a capitalitat cultural per enguany, a partir del 25 d'abril. La veritat és que bueno, vam presentar el projecte l'any passat perquè n'hi havia que presentar un projecte en bueno, tota la programació cultural i bueno, exposant un poc
el que se fa al llarg de l'any i quines són les potencialitats del poble. I bueno, la sorpresa molt positiva és que de totes les candidatures que n'hi havia de menys de 5.000 habitants, perquè n'hi ha una de menys de 5.000 i altra de més de 5.000, de tota la comunitat valenciana doncs, ens han escollit a Vilafranca per el, bueno, per el projecte presentat i valorant tot el que han fet de, bueno, doncs en aquests últims anys en prou de la cultura, en aquesta programació que fem ambiciosa, també en tot l'estudi i divulgació que fem del tema arqueològic, tot el recolzament que han donat a l'estudi arqueològic, el tema de l'Empedra en Sec també ha sigut molt valorada i bueno, la bona notícia me la va donar el conseller que me va cridar el dijous, crec que era, per la nit i bueno, la veritat és que molt contents i bueno, com he dit, que m'han cridat de molts mitjans de comunicació, doncs això és possible gràcies a la gent del poble i a tots els col·lectius que tenim. Tenim la gran sort de tindre un poble de gent molt implicada, de moltes associacions, d'un teixit associatiu que ens permet doncs, fer moltíssimes coses al llarg de l'any i també el que he dit, no? que això és un tresor que tenim que cuidar. L'Ajuntament sempre hem intentat i crec que està en els pressupostos i està en la voluntat de tots els regidors d'ajudar i col·laborar a totes les associacions i a tots els actes. Hi ha un esforç important a l'hora d'ajudar-los per a bueno, doncs, qualsevol acte que fan. Sempre està l'Ajuntament detrás ajudant en logística, en ajudes econòmiques, etc. I bueno, també el que he dit, que crec que és important ressaltar, és que la joventut, la gent jove, té que ser el recanvi, no? Té que ser la gent que es pente per als pròxims anys, que tenen que implicar-se en tot tema cultural, també un tema cultural festiu, per exemple la festa que estem ara celebrant de Sant Antoni, i que la gent jove és la que té que valorar el que tenim i que ajudar-nos per a que això continuï endavant. No? Però bé, realment doncs, també agrair a tots els regidors per la feina feta durant tants anys i que això doncs, ens pugui servir per a realment valorar el que tenim al poble, no? I crec que sí que ho fem, i també per a farem un esforç, no? Per a que enguany doncs, tinguem una programació inclús millorada i intentarem que això pugui servir per també tindre més visitants, més gent que pugui vindre al poble i fer més promoció del poble, que realment ja ens ha fet prou, no? Perquè solament tota la repercussió que ha tingut a les redes socials, en les televisions, me van cridar de a punt, i bé, tots els mitjans de comunicació doncs ja és que se parla del poble en positiu i en algo que és realment important, no? Que és la cultura. I bé, doncs agrair-vos a tots també en tot el que col·laboreu i a partir d'ara doncs, és un bon motiu per a continuar treballant pel poble. No res, d'acord, en tot el que has dit. No, res, una molt bona notícia, no, sí. No n'hi ha més. Molt bé. Molt bé, doncs si no hi ha cap assumpte més... Oscar, sí. Preguntar per com està el tema del pou del nou pou de les Llargueres. Pues el pou s'ha acabat de fer el que és el sondeig, ha sigut positiu, ha donat al voltant de 2.500 metres cúbics dia, que està molt bé, perquè el poble al final en aquests moments estarà consumint 1.200-1.300, o sigui, és més del doble de lo que realment necessita el poble. Ara, en aquests sondeig, en tots els datos que tenen, la Generalitat va fer el projecte perquè tenen que dimensionar totes les bombes i tot en funció del caudal que trau. Acabaran de fer el projecte, licitaran el projecte de l'equipament, que són les bombes, bueno, tot el cablejat, i tenen que licitar-lo, adjudicar-lo a una empresa i ficar-se a ficar tot l'equipament. Jo espero que per a l'estiu estiga ja totalment acabat i se pugui treure l'aigua. Però bueno, lo important és que el sondeig ha sigut positiu, que trau molta aigua i que a partir d'ara, pues, una vegada estigui equipat, tindrem aquesta garantia de que tindrem un pou en condicions ben fet, ja no tindrem aquests problemes que teníem de turbidesa, de quan hi havia tormentes, que hi havia més afecció perquè no estava el cementat, perquè estava entubat però no hi havia una protecció de cement, que en aquest cas sí que s'ha fet. I bé, pues, al final, després dels 9 mesos,
el part ha sigut positiu i el xiquet és que estigui en bones condicions, no? A partir d'ara, pues això, falta l'altra part, que és la d'equipament, que sempre se fa una vegada ja tenim els datos del sondeig i que poden, el que estan fent ara, no? Poden fer un projecte dimensionat al caudal que trau, i a partir d'ara, pues, estarem damunt perquè, bueno, pues, però bueno, el director de l'aigua ens va donar garanties de que està la quantitat en el pressupost per a fer la licitació, i sí que es tenen constància de que ja havien donat a una empresa que tenia que fer el projecte de l'equipament. I la qualitat de l'aigua per a ús domèstic? La qualitat de l'aigua, boníssima. Sí, tenien que enviar un anàlisi, però bueno, així, clareta i així, aigua bona. Per a ús consum, per a ús del consum domèstic, perfecte. És que t'han informat alguna cosa, que bueno, la garantia d'aquest xipou no sigui d'això, que també al final és de l'aquífer regional o no? Sí, ens han donat la garantia total. Això perquè... Això és sempre estem... Sí, perquè és el que ens van explicar, vosaltres vau estar, ens van explicar el geòleg, de que havien arribat a una formació geològica que es diu les Carnioles, ens van ensenyar les pedretes que estan foradades, i que això és la base del Juràssic on està l'aquífer. Ells ens han donat les garanties, ens tenim que creure les paraules dels tècnics i dels geòlegs. Allà no anirem a veure-ho, no. Sí. Ells són els que saben. Sí. Però bueno, estaven contents, ja vau vindre quan van fer tota l'explicació, ells estaven contents, i vamos, la prova és que vaig ser aigua, i el dia que vam anar, que va estar el president de la Generalitat, feia molt poques hores que estava el sondeig en marxa, i encara no hi sigui tota l'aigua que després ha eixit, i sí un poc tèrbola, perquè tenen que passar unes quantes hores fins que es comenci a aclarir, però jo vaig parlar amb la xica que està allí i després em va dir que si era aigua clara i que bueno, després dels tres dies de fer el sondeig havia donat aquests resultats. Molt bé, doncs si no hi ha res més, es closa la sessió. Gràcies. Molt bé.